vingut en aquestes formacions perquè eren específiques en el tema artístic. M'han semblat unes formacions molt interessants. Per una banda, algunes potser semblaven molt teòriques, però després quan mires tota la formació en el seu conjunt te n'adones compte de que realment has d'anar integrant moltes de les coses que has anat sentint aquests dies. Doncs ara tu necessites com una setmana per fer un pòsit i anar integrant els diferents aspectes que s'han tractat, els diferents aspectes, perquè realment tots estan com molt interrelacionats, no? En el meu cas em plantejo redefinir potser el tipus de projecte, el tipus de concepte també. Hi ha hagut coses molt pràctiques com saber que hi ha diferents entitats per poder demanar subvencions que no coneixies i que tu potser t'hi podries haver presentat, el fet de conèixer diferents associacions, diferents contactes també. També ha sigut molt interessant, que crec que això ha estat com molt unificat, el fet d'una visió de l'artista molt poc comercial, no? I tot i que justament no és comercial i no és el que normalment es ven en el dia a dia, sí que és interessant perquè dius, bé, tampoc anem en una línia tan diferent del que hauria de ser, no?, una mica. I per últim, realment han sigut moltíssimes píndoles, que totes elles ara cal anar fent aquest pòsit que et deia per poder veure tot en conjunt cap a on pots tirar, i també el fet de crear sinergies. Cada cop i volta te'n dones compte de que estàs molt acostumat a estar sol, i crec que aquestes sessions també han servit per poder adonar-te que hi ha altra gent, que hi ha altres entitats i que hi ha altres associacions que tu potser ni coneixies i que potser hi ha coses que es poden fer de manera conjunta en el territori.